les declaracions. Bueno, bona tarda, bona nit. Comença la roda de premsa. Xavi, comences tu. Sí. Hola, Lluís, bona tarda. No sé si te'n vas satisfet amb la sensació que fins i tot podíeu haver aconseguit els 3 punts veient les ocasions que heu tingut. Sí, crec que el resum al final era intentar veure en què ens quedàvem, no? O sigui, entre poc i massa. Conformistes per no haver aconseguit la victòria o contents per sumar un punt important, que s'ha de veure que és difícil sempre intentar aconseguir punts, no? Jo crec que venint com venim, el perfil d'equip que som i com hem treballat el partit, jo crec que hem d'estar satisfets en molts aspectes i hem de buscar aquests aspectes que hem de fer guanyar el partit de millora per intentar aquests partits que tenim controlats poder intentar-los guanyar. En molts partits que no marca. Havíeu parlat el fet de si marquem nosaltres això el més probable és que ens ho endurem? És que és complicat perquè igual que aquest tipus d'equip com el Sant Andreu, que està en aquesta dinàmica de no marcar gols, nosaltres també som imprevisibles com a filial. Nosaltres podem fer un molt bon partit i fer molts gols. Amb les ocasions que hem creat avui hi ha hagut altres partits que hem tingut més efectivitat, hem sigut més efectius, no? Llavors aquest aspecte són coses que normalment no intento, les dinàmiques del rival no les intento comentar perquè tot i ser un punt important, evidentment, que el Sant Andreu feia partits que no marcava, amb una dificultat tampoc saps com pot sortir el partit, amb la qual a vegades s'ha de quedar amb que el Sant Andreu també ens ho ha posat molt difícil, ha treballat moltíssim, ha intentat igualar l'intensitat i que és un aspecte que nosaltres ens dominem, que al final també crec que haurà fet més per aconseguir aquest punt. Veiem que la categoria està molt apretada i que qualsevol canvi de trajectòria d'equips poden fer que uns estiguin a dalt, uns estiguin a baix. Ens pots explicar com veus tu la categoria, quins són els equips que tu creus que són millors? Jo crec, i ha de ser una base que ens marquem nosaltres, ja no només com a equip filial, sinó és que qualsevol dinàmica positiva que et pugui portar durant un mes et fa canviar la posició. En qualsevol competició passa, no? Que guanyes 4 partits, evidentment, però és que en aquesta és flagrant. Jo recordo fa un mes a l'Alcoyano, al camp de l'Hospitalet, va perdre 3-0 clarament, i ara s'ha posat en 20 punts i està en una zona molt diferent a la que estava fa un mes. Crec que l'equip o la plantilla que tingui més paciència, que sàpiga competir dia a dia, que no entri nerviosisme o que no es pensi que s'ha d'estar en una zona en la que potser no s'ha d'estar, o al revés, seran els equips que al final competeixin millor, i tal com està això ara, que crec que del primer que no està en zona de play-off, doncs està a 5 punts en zona de play-off, amb la qual això serà molt llarg i l'equip que perdi els nervis abans és l'equip que anirà caient, i potser hi ha algun equip que no està pensat d'inici que pugui estar en play-off i gràcies a una bona dinàmica al final s'hi acabarà posant. Quan creus que es trencarà aquesta igualtat que hi ha, que sembla que la cosa va per allà, veient els partits i les plantilles i com estan jugant els equips? Doncs no sé, Rubén, jo crec que poden haver 2 punts, un al mes de gener, quan s'obri el mercat d'hivern, per molts equips, i el segon jo crec que l'equip que arribi en els últims 8 partits amb millor condició física, sobretot, més que psicològica, sobretot física, perquè jo tinc la sensació que aquí en aquesta categoria qualsevol equip puntua, qualsevol equip pot guanyar, no hi ha cap setmana que pensis, aquesta setmana sembla que potser podem tenir més possibilitats, és un desgast molt important, ja portem poques jornades, hi ha molts equips amb nervis, quan el que diem 2 setmanes canvia tot. Crec que s'ha de ser una carrera de fons, serà una marató i les últimes jornades diran molt. Lluís, em podries fer 5 cèntims a l'Hospitalet després del partit? Doncs bé, l'Hospitalet ja després de 13 jornades és un equip que va canviar la plantilla gairebé sencera i que ja està començant a adaptar-se. Entenc que pot afectar-los el fet d'haver de jugar a la Copa tan a prop, però ve d'una victòria contra el Cornellà i probablement serà un equip per nosaltres molt complicat, com ho són tots, no? Però per l'estil de joc i per la dinàmica que portaran segurament serà un partit molt dur. Gràcies. Sí? Sí? A vosaltres.